dia, bona tarda o bona nit. Nosaltres som l'Àlex, l'Elian, l'Eric i en Marc Garcia. Avui us explicarem una història sobre el bullying. I tot començava com qualsevol altre dia amb els alumnes a classe i arribava l'hora d'anar al pati. Llavors va ser que l'Eric estava al seu arbre preferit, com és de costum, i en Marc Garcia va anar a molestar. Ei, què tenim aquí? Què passa amb mi? Què passa per aquí? Per què hi ha tant xivat? Ara, com no em deixis l'arbre per a mi sol, te les veuràs amb mi. Però per què? Perquè ho dic jo, així que te'n pires d'aquí o ja saps què et toca. L'Elian estava paralitzat en aquell moment, perquè no sabia què fer en aquell moment ni com enfrontar-se a la situació. Però no tens dret a fer-me això. És clar que tinc per què, sóc millor que tu i que tothom. L'Elian encara no sabia què fer fins que... Ja està, ho faré. L'Elian va anar al professor que hi havia al pati en aquell moment i va dir-li el que passava. Per si fos poc, després va anar a casa seva i li va dir a la seva mare i van trucar al número contra el bullying. I va explicar-ho. Llavors van anar a investigar l'escola i el que passava. He vist que a l'Eric li fan bullying a diari. Espero que avui no em molesti. A veure com puc molestar avui a l'Eric. Es va fer classe amb normalitat, fins que va arribar l'hora del pati, en la qual va passar... I tu creus que t'escaparies? Sí, Marc. Doncs no t'escaparàs. L'Eric es va anar corrents i el Marc el va perseguir. Deixa'm en pau. Mai. Així es van passar tot el pati i el dia següent van anar als antibullying. No vull, no puc molestar l'Eric. Avui no em pot molestar. Avui no li molestarà. Adeu i gràcies per escoltar-nos.